El documental ha estat seleccionat al Festival de Cinema de Drets Humans de Barcelona. És un festival on participen tant pel·lícules de ficció com documentals, tots al voltant d'aquesta temàtica dels drets humans. No està seleccionat a la secció oficial, és a dir, no opta premi, però per nosaltres el fet de poder, de que es pugui veure en pantalla gran, de poder estar dins el marc d'una programació d'un festival, doncs ja és prou important. Una molt bona notícia, un aparador més per donar a conèixer aquest projecte i per denunciar la situació que encara es viu a l'illa de Lesbos. De moment és l'únic festival on ha estat seleccionat, però sí que en les properes 2-3 setmanes tanquen els terminis de diferents festivals internacionals i m'imagino que cap a final d'any, principis de l'altre, potser si tornem a estar seleccionats en un altre festival, doncs potser és el moment de que ho comuniquin. Sí, la situació ha canviat força de quan vam estar nosaltres, però no ha canviat a millor, sinó que ha canviat a pitjor. Ara ja, si quan nosaltres vam estar el 2018 hi havia unes 9.000 persones en el camp de refugiats, ara en l'actualitat la xifra ronda les 14-15.000 persones, perquè durant aquest estiu el nombre d'embarcacions que han arribat a l'illa s'ha tornat a incrementar i per tant la situació s'està complicant i molt. I realment teníem un sentiment agredolç pensant que potser allò que havíem vist el juliol del 2018, doncs quan estigués acabat el documental, quedaria com una mica caducat, una cosa ja del passat, i per desgràcia segueix tan vigent o pitjor encara que el que vam veure allà. El camp de refugiats segueix quintuplicant la seva capacitat, la situació és insostenible per a les persones refugiades, els habitants locals no troben respostes a la política, no troben respostes de cap tipus de, més que petites ONGs que treballen en el camp, sobre el terreny, i realment un any després, de fet aquella gent viu així, viu aquesta situació des del 2015, a dia d'avui, finals del 2019, la situació segueix sent insostenible.